En aquell moment és que no hi havia res. Tot eren invents que fèiem i tot eren prototips. Llavors, formalment, el tema de la fusta i la piloteta, doncs li donava un aire, diguem que entrava pels ulls molt bé i tenia sortida. El Moragues treballava molt ja en aquell moment i en les seves habitatges les col·locava. El que tenien era una pega, que era que va arribar un moment que no retornava, perquè la molla era molt elemental, la molla que s'hi posava. Era un filferro doblegat que quan baixava, doncs aleshores tornava a posar-se horitzontal, però amb el temps s'anava afluixant i sempre quedaven tortes. Això es va corregir amb el temps, però em sembla que ja Edips ja havia deixat de funcionar quan es va fer això.